Sabies que a Viladecans hi ha 700 hectàrees dedicades a l'agricultura? O que en els nostres camps s'hi cultiven 10 varietats de tomàquets i fins a 35 verdures i fruites diferents? Sabies que la producció d'hortalisses al parc agrari suposa el 15% de Catalunya? Sabies que els productes de cultius viladecanencs poden passar del camp al plat en menys de 24 hores? És per dades com aquestes i per donar a conèixer el patrimoni agrícola de Viladecans que aquest any la pagesia té un paper destacat a la Fira de Sant Isidre. La parada de pagès, situada al davant de l'edifici del Cúbic, vendrà durant tot el cap de setmana els productes cultivats per la cooperativa agrícola. Per veure el preu, per veure la qualitat i per veure tot el tipus que podem collir aquí al Baix Llobregat. Doncs tot això és collit d'avui, d'ahir a la tarda, tot és producte d'aquí al Baix Llobregat. L'impuls dels pagesos es demostra amb iniciatives com l'Agrobotiga de Viladecans, un projecte que en menys d'un mes permetrà a tots els viladecanencs i viladecanenques comprar directament als pagesos cada dia. L'estand de l'Ajuntament també ha fet un reconeixement a la proximitat i qualitat de la nostra pagesia, organitzant tallers perquè els nens i nenes fessin les seves paneres amb productes agrícoles. Un espai perquè la creativitat agafi forma. Una vista de berenjena. Amb una pastanaca, un tros de berenjena per als llavis i una pastanaca amb un pepino als ulls. A més, com és habitual durant la fira, la mostra de paneres deixa bocabadats a petits i grans. A mi m'agraden molt perquè em semblen molt artístiques i les idees són molt originals. És impressionant, és molt difícil de fer. Això de la panera es tracta de buscar els articles que hi ha més macos de tota la comarca i després la gràcia és de col·locar-los allà a la panera, que es vegi vistositat, que tingui colorido i que tingui gràcia en ficar-se. En l'exposició de paneres hi ha tres categories, les paneres artístiques de gra, les de verd i les de qualitat.